Chanel, la talentosa cantant veïna d'Olesa de Montserrat, que va sorprendre a tothom amb les seves actuacions al Benidorm Fest i també a Eurovisió 2022, i que ha publicat èxits com Slow Mo i Clavaito, amb Abraham Mateo, actuarà el proper 21 de juliol al festival Sons del Món de Roses. I si es clavaito, tan clavaito que duele. Aquesta ocasió s'unirà la cantant de Tiana, Vico, autora de Noche Entera, una de les cançons més exitoses d'aquest estiu. Noche entera, toda la noche entera, hay una cola que tera, pero ven con quien quieras. Aquesta nit es convertirà en una ocasió molt especial a la Costa Brava, ja que reunirà per primera vegada en un gran escenari a dues de les cantants catalanes més destacades i d'èxit en aquests moments. La 16a edició dels Sons del Món ofereix un cartell artístic d'alt nivell, consolidant el festival com una de les grans cites de l'estiu a la Costa Brava. La Ciutadella de Roses, un espai patrimonial de gran importància, es transformarà una vegada més en un dels escenaris més destacats del país, amb una proposta internacional d'altíssim nivell com The Jackson, coneguts també com The Jackson 5, una banda cabdal a la història de la música. A més, el festival comptarà amb l'Organic Tour de la cantant francesa Sass, que realitzarà un dels seus dos únics concerts a Catalunya aquest any. Tindrem també l'oportunitat de gaudir del violinista inclassificable Ara Malikian, capaç de sorprendre tant els aficionats com els no experts en violí amb els seus concerts memorables amb aquest instrument clàssic. Els Sons del Món també acollirà artistes estatals consolidats com Rafael, una llegenda viva de la música amb cançons que traspassen generacions, que aquest any celebra els seus 80 anys amb la gira Victòria, oferint concerts inoblidables. També tindrem l'oportunitat de descobrir propostes emergents com el jove cantautor Guitarrica de la Fuente, que presentarà al festival el seu disc debut La Cantera, un treball íntim de pop que s'inspira a la tradició i experimenta amb sonoritats urbanes. Mantenint la seva aposta pel talent català, els Sons del Món ha programat grans noms com Sopa de Cabra, que després d'omplir el Palau Sant Jordi amb la gira dels 30 anys de Ben Endins, només realitzarà dos concerts aquest any, i un serà a Roses. Una altra cita imprescindible a Catalunya serà el concert d'Antonio Orozco de la gira Mitat Antonio, Mitat Orozco, un gran espectacle de pop-rock pensat especialment per cantar, ballar i gaudir dels grans èxits de la seva carrera. Stay Homas actuaran per tercera vegada al festival presentant el seu nou disc, Homas. Obrirà la nit l'artista Julieta, que triomfa arreu del país amb una proposta que barreja el pop i l'electrònica, jugant amb la sonoritat i l'escenografia de la música urbana. Soy capaç.